Són imatges gravades per veïns i veïnes de la Torreta amb l'objectiu de mostrar el poc manteniment d'algunes zones d'aquest barri. Vídeos com aquest s'han distribuït aquests dies per les xarxes socials per fer més visibles les seves demandes. Sobre la taula hi ha, per exemple, la pacificació del carrer Venezuela, completar el projecte de l'Eix Cívic o millorar el passatge a Espanya. Des de hace 6 meses está el nuevo gobierno. En su propuesta, cuando se estaban presentando, hubo promesas, promesas y promesas, y de las promesas en estos 6 meses todavía no hemos visto ninguna acción por parte de ellos. Seguimos con nuestra lucha, una lucha que creo que nos merecemos y que por derecho nos pertenece. Ja fa anys que des de l'Associació de Veïns d'aquest barri de la Roca demanen millores. Des de fa un any ho fan també a través de la plataforma Todos por la Torreta. Tots dos grups afirmen haver tingut contacte aquests últims mesos amb el govern local. Denuncien, però, que en aquest mig any, des que va prendre possessió el nou ajuntament, no han vist tirar endavant cap mesura concreta. Sí, hemos tenido reuniones, hemos tenido muy buenas palabras, hemos tenido esperanza, pero la esperanza, llevamos 6 meses y la esperanza se nos agota. Es que se nos agota. ¿Qué necesita en el ayuntamiento? ¿Un desatascador? Porque yo creo que hay un atasco aquí que está como nuestra riera, que no pasa, no pasa el agua. Des de la plataforma i l'associació de veïns estan decidits a seguir tirant endavant i no descarten noves accions.